bona tarda, Pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa de la informació perica, una informació perica que, evidentment, gravita encara doncs, del que ens ha deixat l'estaix, aquest estaix que va concloure ahir per l'Espanyol, i doncs, del que les informacions que tenim d'última hora al voltant d'un doncs, de, de dels possibles fitxatges, César Montes. Però, a banda de tot plegat, avui, doncs, que estic un altre cop aquí amb vosaltres, ja estic un altre cop aquí doncs, a l'estudi, eh, m'ha vingut preguntar-vos sobre la negativitat. Fins i tot toxicitat, una paraula que hem escoltat aquí també als nostres micròfons eh, darrerament. I sobre aquesta negativitat que, que hi ha sobre l'entorn perico. Sobre si és excessiva, sobre si és gratuïta, sobre si n'hi ha raons per realment sentir-se així, perquè jo crec que és un sentiment que només cal que donem una ullada a les xarxes socials o que parlem amb amics, coneguts, familiars espanyolistes, que, que, bé, que sura una mica sobre l'entorn de l'Espanyol. L'Espanyol fa bola. Eh? Fa bola. És allò que dius... És així, és la realitat. Només cal que veiem, insisteixo, doncs, totes les manifestacions públiques d'espanyolisme digital al nostre propi xat, les vostres opinions, per exemple, a la nostra web, o reitero doncs, les xarxes eh, espanyolistes. No? Costa molt trobar un cert positivisme. Costa molt trobar també notícies que generin inputs positius. Qualsevol cosa que tregui el club, que digui el club, doncs sempre s'analitza més per l'òptica dolenta que no pas per l'òptica positiva. És així, això ho tenim, i amb això és un element més que també hem de comptar tots plegats. Nosaltres al fer programes i també, doncs, fins i tot el propi club al fer les seves, eh, diguéssim, les seves inversions, les seves exposicions, fins i tot, no sé si és una cosa que hauríem de tenir, de tenir també en compte els nostres futbolistes. L'ambient que es trobaran, per exemple, la propera vegada que tornin a reunir-se a l'estadi, que podria ser abans de la Copa, si al final, per exemple, ens toqués un rival de la nostra mateixa categoria, si realment passem aquesta, pròpia, aquesta propera mm, eh, eliminatòria davant l'Atlético Passo, o bé davant el Girona, que és el més normal, el que ja sabem el dia 7 de gener. És a dir, aquesta negativitat eh, és un element més, és un element més. I avui vull que parlem sobre això, ho farem també a la nostra tertúlia, també mirarem què heu opinat vosaltres sobre aquest, aquest particular a l'opinió del dia i eh, veurem una mica doncs, com està aquest termòmetre que és eh, l'espanyolisme, les, com a mínim l'opinió pública expressada del mateix, de l'espanyolisme. Eh, això ho farem com sempre, insisteixo, més tard. Ara com anem a començar, com fem des de sempre preceptivament, amb les notícies del dia. som -hi. Senyoreta Marta Mendoza, ben bon trobada. Bon dia, dia, Sí, ben tornat tu també per aquí. Ja tenia ganes d'abandonar, tu deia abans fora de micros, d'abandonar aquella que dirà i tornar aquí a la no, meva sí, has tribuneta. No, ho molt bé, ho fas molt bé. No, no, no per fer-ho bé, no, però jo em sento més còmoda aquí, a, a lo mío. I bé, vinga, som -hi. comencem. Última hora, César Montes. Suposo que és el que vol escoltar tothom, doncs tenim una última hora. Ahir, fins a altes hores de la nit nostra, Uh, evidentment, ja sabeu que hi ha un desfase d'unes 7 hores aproximadament amb, Mèxic, van estar negociant Espanyol i Rayados de Monterrey. En quin punt estem? Doncs ara es tracta d'acabar d'aclarir les formes de pagament, que és el que a priori via seria el que estaria, bueno, dintre d'aquests flecos que sempre es parla, doncs el que estaria ara sobre la taula. Monterrey què vol? Doncs que els pagaments per César Montes siguin el més concentrats possibles en el temps, mentre que l'Espanyol tot al contrari, el que vol és espaiar aquests pagaments al màxim. La quantia total és la mateixa, és la que ja es va pactar a l'estiu i que ha seguit en peu, que és de 8 milions d'euros. Però doncs, ara s'estaria discutint com pagar, dia. Bé, eh, abans de tot, dic que les perspectives són bones. Ahir jo feia un tuit que deia que ahir era un dia de caixa o faixa. Per què? Doncs perquè era un dia on l'Espanyol doncs havia de demostrar no només a Monterrey, sinó també al propi Montes perquè ara ho explicarem, va haver-hi també unes uh -huh. converses entre Montes i l'Espanyol eh, i, i havia de demostrar que volia el jugador que volia el jugador, havia de fer una passa endavant perquè diguéssim que Monterrey havia cedit amb algunes coses l'Espanyol havia de cedir amb unes altres encara no està tot tancat eh? no està tot tancat, però diguéssim que el nivell de negociació, al qual s'ha arribat ara, és ja tan avançat que a mi em fa pensar que això s'ha de tancar ja. Normalitat. És veritat que la normalitat no és una cosa que eh, sigui habitual en els nostres moviments. També cal dir una cosa, són moviments complexes perquè penseu que gent intervé a les negociacions i eh, hem de parlar doncs, amb un país que també hi ha unes 7 o 8 hores de diferència, no sé exactament quantes, però hi ha 7 o 8 hores de diferència horària, amb la qual cosa, per una banda està Xina, per una banda està Barcelona i per l'altra banda està Mèxic. A vegades doncs, eh, això ha pogut ralentir més l'operació de què caldria. Però perquè ho tingueu clar, l'espanyol eh, està d'acord amb les quantitats, es tracta de veure com es paguen aquesta quantitat en el termini amb els qual es paga l'espanyol, vol que la cosa sigui més espaiada en diversos anys i eh, ells volen rebre el màxim de calés de cop. D'acord? Una mica seria això. Després hi ha petites coses que ja s'han arreglat, han avançat a, en les darreres hores i caldria veure doncs, si són capaços de tancar-ho ja. I, per altra banda, el que us explicàvem, i ara us ho diu també la Marta, van haver-hi trucades des de Barcelona a el jugador per que estigui segur que al marge de tot el que es pugui estar dient a Mèxic, que s'estan dient altres coses, cadascú ve la seva burra, i eh, el que es vegi publicat sobre interès de l'Espanyol en altres jugadors, que no és mentida, ell segueix sent la prioritat, no Marta? Exacte, així va ser. Ahir l'Espanyol es va posar en contacte amb César Montes bàsicament pel que dius, per tranquil·litzar-lo i dir-li, escolta'm, ets l'escollit, eh, volem a, apostar per tu, per tant, doncs tranquil, eh, tot i el que està sortint, doncs que sàpigues que l'Espanyol doncs, segueix endavant i que en principi doncs, això hauria de fructificar i el que deies tu de la lògica diu, doncs el tema és que s'hauria de, de tancar com a màxim aquest cap de setmana, via. Molt bé. És el que esperem. Insistim, és esperem. Eh, ho esperem perquè ho espera tothom. Ho espera César Montes, ho esperen els representants de César Montes, ho espera el club, que necessita ja oferir alguna cara nova i necessita també fer-ho a nivell extern i a nivell intern. I això va a col·lació amb la notícia publicada per la grada ahir. És a dir, no només necessiten dir-li als socis «Ei, nos estamos moviendo, ya tenemos uno». uno! també necessiten dir-li a l'entrenador necessiten dir-li a l'entrenador oye, venga, que estamos haciendo la faena, tranquilo perquè tothom està nerviós perquè està nerviós el perico comú del carrer perquè veu que amb això no ens salvem també està nerviós, òbviament, l'entrenador perquè veu que necessita efectius és a dir, l'Espanyol està pitjant l'accelerador al club i estarà segurament doncs, negociant algunes coses que no voldria negociar perquè això és una negociació i s'ha de cedir de tant en quant, perquè, evidentment, doncs això s'ha de... Eh, César Montes no és només un, un element que, que hagi de tranquil·litzar la gent, no és només, vinga, va, pues César Montes, ja tenem aquí, vinga, ja estem tots tranquils. No, és que també el club internament hi ha nervis i el nom de Montes pot ajudar a que a poc a poc les coses es tranquil·litzen. Què més? Què més? Doncs avui us portàvem a través de la nostra web, la Grada Online, també l'última hora en torn al cas Pedrosa. Ja vam dir doncs, que a priori, a no sé que hi hagi un gir super super inesperat, doncs Pedrosa no renovarà amb l'Espanyol i el que ens consta és que el Rayo Vallecano està interessat en fer-se amb els serveis d'Adrià Pedrosa, aviam. Eh, sí, és una notícia que nosaltres hem pogut saber que s'ha demanat informes per Pedrosa que té al cap Adrià Pedrosa no serà l'únic eh, el Rayo Vallecano pretendent de Pedrosa eh, evidentment si el jugador queda lliure li queden uns dies per ser lliure doncs hi haurà diversos equips que picaran a la seva porta un serà si no ho ha fet ja el Rayo Vallecano perquè volen vendre a Fran García i fer caixa Bé, fer calaix per què? Doncs perquè, evidentment, tenen un equip eh, que poden permetre's doncs, tenir, treure algun jugador i guanyar calés i un jugador que poden, amb el qual poden... Eh, eh doncs, eh, suplir justament aquesta baixa és Pedrosa que evidentment pot eh, arribar de franc i el propi Pedrosa mh, caldria veure si pot aprofitar també això per reclamar el que li demanava l'Espanyol, que eren dos milions d'euros amb la qual cosa doncs, eh, ara trobarà equips que com a prima de fitxatge li podran donar una fitxa més elevada. El Rayo Vallecano no acostuma a fer això, eh, perquè és un equip que té fitxes més aviat baixes. Veurem què passa amb aquesta situació. Per cert, tornant a la notícia que he donat abans, estic mirant aquí el Twitch on li RCD que diu Javier de Aro dice en su Twitch que nadie de prensa pudo ver un enfrentamiento. Bueno, el primero él porque se fue. O sea, estábamos todo el mundo esperando a un jugador y él decidió irse. O sea, que no sé qué habla. Porque si no estaba... A ver, y precisamente el que lleva toda la vida hablando de oídas, hombre, a veces te enteras de cosas que no hace falta que estés ahí. Pero bueno, si él vol negar y desmentir, doncs pues allá él. Perfectament. El que hauria d'haver fet és quedar-se com ens vam quedar tota la gent de premsa i feia fred. Què més? Vinga, som-hi. Demà hi haurà entrenament a l'RC d'Estàdium. Avui la primera plantilla ha tingut dia lliure. Tornarà als entrenaments demà, ho farà a les 10 i mitja. I a l'escenari no serà la Dani Harqueu canviaran i aniran cap a l'RC de I atenció, perquè eh, dintre de la promoció d'altes es deia que podrien assistir a un entrenament. Doncs aquest serà demà, dissabte, a partir de les 10 i mitja, els socis, les altes noves d'aquesta temporada, ara eh, que són entre 1.500 i 2.000, el club els ha convidat a assistir a l'RCD Stadium a, a veure aquest entrenament. Bé, tot el que sigui eh, obrir el club m'agrada, tot el que sigui obrir l'entrenament m'agrada. A mi m'hagués agradat també poder veure els entrenaments al Pinatar Arena, perquè érem tres i tampoc passava per res, vam veure trossets, eh, no ens deixen veure els entrenaments sencers, ho entenc, eh, ho, bueno, no ho entenc, però ho accepto però la veritat és que que ho facin almenys amb la gent amb dates tan assenyalades em sembla, em sembla que està molt bé. Em sembla que està molt bé. I repetiran, perquè Eloi Wife diu però què coño és es Què puta basura? Solo los nuevos? Però què? bueno, no llegeixo més perquè està tot ple de tacos. Sí. Doncs, Bueno, ja has dit un, eh? Bueno, bastants. Bueno, has dit dos. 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 dit dos. dos perquè l'aparell reproductor ja femení té altres noms més macos que no... Bueno, que Vinga, va. Doncs el club em deia que, que hi haurà per no haver un greu ja comparatiu, eh, hi haurà també, eh, no saben si els dies previs a Nadal o posteriors i abans del derbi, que això seria més complicat, no ens poden calibrar ben bé quin és el dia, però la idea és que sí, que hi hagi un altre entrenament obert, això ja sí, obert a tots a tots els socis, perquè després els jugadors doncs, també els hi puguin doncs, regalar coses, signar no, autògrafs i el que calgui. Més que entrenament obert només per aquest, jo crec que és una manera d'homenatjar ja els nous socis. No? homenatjar tampoc seria la paraula correcta, perquè si només t'has fet soci per un dia que et facin un homenatge, home, tampoc és això. Diguéssim que és, una, és un al·licient, és un incentiu, no està malament. Veus, aquí tenim lo de la toxicitat, que tots, tot ens sembla malament. Tot ens sembla malament. No, però és per veritat. I tot eh, una mierda. A veure, que jo soy el primer eh? Que jo soy el primer que estoy en un mood eh, un poco enfadado. És normal per una banda també. Bueno, a veure què diu la gent després. I vull que parlem d'això obertament. A veure si és veritat, no? Perquè a vegades ja dius, no, és que estàs molt negatiu. M'ho diuen, eh? A vegades m'ho diuen, gent que conec. Estàs en un bucle del todo mal. Bueno, és que todo està bastante mal. O no? No estàs sol. Eh? Estic en un bucle del todo no mal. Estàs en solo. Fin, què més? No, doncs això, que ja s'havien compromès amb les altes noves, però evidentment també compensaran el soci de sempre i també l'entrenament serà a l'RC d'Estàdium, així que haurem d'estar pendents properament a que fixin quin és el dia. Més noticietes. Doncs al Barça, doncs, ja sabeu que no té costum de vendre entredes a l'afició de l'Espanyol, doncs ara, a part han afegit que prohibiran l'accés si portes els colors blancs blaus i a ja tot eh, comença a encaminar-se cap a aquest derbi del 31 de desembre. Sí. Aquí ho veieu, veus aquí, el partit de sota perfecte. prohibida U, molt la molt compra per aficionadors de l'Espanya. Està molt bé. Llavors, no doncs, res. el Barça de Negara la l'accés al derbi. No, nosaltres també ho farem, imagino. Ja està, no passa res que de tota manera sempre eh, els nostres... Allà ni entren, eh, al nostre estadi ni entren, perquè, clar, com moltes entrades són eh, de per sponsors, històries d'aquestes, acaben entrant. Però de l'Espanyol també hi entrarem, no només jo. Eh, també entraran altres. Però bé, mm, insisteixo, nosaltres els hi portem negant l'entrada com a col·lectiu molt, molt de temps. O sigui que també entenc que al final ells ho fan com a col·lectiu, és a dir, una persona pot anar allà i comprar una entrada, El públic general pot mm -hmm. entrar. Eh. El tema de prohibir les samarretes la... <laughs> és un tema que eh, també és per parlar-ne molta estona. No sé si ho creieu. Perquè, o sigui, que et puguin prohibir portar la samarreta al teu equip en un estadi, això és legal? No. Ja t'ho dic jo que no. Ja, però, no sé, està allò del dret d'admissió, però m'agradaria saber-ho, eh? M'agradaria saber-ho. Ara, si és així, també m'agradaria, jo insisteixo, si a mi no em deixen portar... Però perquè portar... només quan es tractat d'un rival en concret. No, no, no. Bueno, perquè... El dia de l'Eintrec de Frankfurt, què? No, però és que justament al Barça li ve tot d'aquell mal. del ja, mal però de posteriorment... Però posteriorment, per exemple... Si mirem tots els partits... No creguis, perquè a l'Inter també ho van fer. Van, de fet, va haver-hi una polèmica perquè quan van a l'Inter, que justament doncs, eh, recordeu aquell partit de Champions, també van prohibir l'entrada amb la samarreta de, de l'Inter. Ho recordo perquè a més tinc un amic meu que és de l'Inter que volia en aquell partit eh, no sé, no sé. Què més? Doncs seguim, ara ja anem amb horaris del cap de setmana. El filial de Luis Blanco, que és co-líder recordeu, amb 29 punts, doncs en aquesta quinzena jornada visitarà a sortida complicada, eh? El Manresa, que és cinquè amb quatre punts menys, recordar el Manresa no fa gaire, eh, estava líder i ho farà aquest diumenge a les 12 del migdia al Congost, pel seu costat del Femení, rebrà el Barça B en un dèrbit deshonros, evidentment. Demà dissabte a les 12, la Dani Jarque estan separats per un sol punt, les, les Blaugrana tenen un punt més en aquest cas a la classificació, elles són sisenes, nosaltres som setenes, i serà l'últim partit d'aquest 2021 22 a, a casa, tot i que arriben les periques semblen una línia una mica més ascendent i Sí, no, tal i com va el Barça, que s'ha desinflat una mica, la realitat és que nosaltres no estem per a tirar cohetes, però... Bueno, hem, hem de guanyar. Hem, no, no, evidentment. Hem de guanyar, ja està. O sigui, hem de guanyar, tenim l'obligació de guanyar. Tenim l'obligació de guanyar, no? Sí. O sigui, tenim l'obligació de guanyar perquè hem de pujar i elles no, i tenim l'obligació de guanyar perquè som el primer equip de l'espanyol i ells són el segon equip del Barça. I és humiliant no guanyar-les. Jo em sento humiliat. La veritat. Però bé, què més? I uh, per últim, partit de caixa o faixa del juvenil a de Xavi Cromines. En aquests alts i baixos que tenen, la realitat és que demà dissabte, visitant el Constància, el camp, que és el cellista, ho fan a les 12 del migdia, però atenció, si no guanyen aquest partit, no entraran a la Copa del Rei, que aquest va ser un dels objectius que es van marcar a principi de temporada. Per tant, eh, si no són capaços de guanyar, el juvenil A de l'Espanyol no es classificarà per jugar a la Copa del Rei. De nhi do O sigui, estem obligats també a guanyar. Sí. M. Granizo pregunta si no ganamos y si criticamos la derrota, ¿se podrá criticar o seremos tóxicos? Jo criticaré. O sea, que si quieres venirte al grupo de los tóxicos, M. Granizo, perquè eh, serà una vergonya no guanyar al B que el, que el, que el, primer equip de l'Espanyol, que està a segona, que és una vergonya, no guanyi el, primer equip, ai, el segon equip del Barça, serà una supervergonya. Amb la qual cosa, jo, és igual. Tòxicos del mundo. Benit aquí. Què més? Doncs ja ho tindríem. Perfecte. Doncs el que farem ara és anar a veure, parlar una mica més de toxicitat. Anem a la pregunta del dia, on hem, justament hem preguntat per aquesta negativitat que hi ha a l'entorn perico. Som-hi. Anem a veure, perquè hem preguntat això. Eh? Avui he tingut una conversa, eh? una persona estimada meva, que m'ho ha dit. Això, de que estic en un bucle del mal-mal, o sigui, sea, que el todo mal. Bueno. I jo, que jo, que sóc una persona que m'agrada molt el xiste i la bromica, i soy normalment de reir, més que de llorar i de criticar i de pegar gritos, això m'ha afectat. O sigui, m'ha afectat fins a un punt d'autoexaminar-me i pensar, a lo millor sóc jo. No estás sol, ya tu edit. ¿Sabes? Muy pansático. Hostia, pues eso que, yo, que, que no me pasa nada. O sea, para que también veis a uno de mis habituales haters que me odia, no pasa nada, me, me lo acepto. Que digo, no, porque este es que no, no come bien, no descansa, no folla, o algo así. No, todo esto está en los órdenes normales de, de cuando. Ni bien ni mal, lo normal. Lo normal. O sea, me pasa, no es que me pase nada. Yo creo que es que me pasa que el, que el club está hecho unos zorros. Jo creo que me pasa que el club lo veo hecho unos zorros. Pero igual soy yo. Anem a veure què pensa la gent. Som-hi, t'ha faltat per això una, una resposta. Eh? Quan ficaves a culpes de la premsa hauries d'haver ficat la grada de Mató a Manolete. Sí, últimament perquè... també estic veient, perquè fins i tot veig gent d'altres mitjans que es mosseguen mig la llengua per no di... parlar directament de les coses. No, però que ens, ens mencionin directament. O, o, jo, jo els convido sí, des d'aquí a des que parlin obertament i, i diguin la grada. Correcte, i també a la gent no. que li fem el, el guió que moltes vegades a Javier de li fem el guió, ara li fem el guió en part partida doble, perquè li fem per les tardes del programa i també pel Twitch. Doncs també està bé que ja ho accepto. Ja sempre he dit, jo faig dos programes, aquest i a l'altre. Doncs ara ja en fem dos i un Twitch però no passa nada. Eh, sigo enfadado. A veure, què pensa la gent? Som eh, tòxics o som com som? A veure, va. Bueno, bàsicament preguntàvem si creieu que hi ha una negativitat excessiva a l'entorn de l'espanyol. Doncs bé, un 58% dels vostres vots, ho veieu aquí en pantalla, diuen que sí, però que és justificada. Un 20% diuen que lo normal, en aquests casos, un 15% que podria ser pitjor i un només un 7% diuen que la culpa és de la premsa. Dintre dels comentaris, per exemple, el Miquel Casals diu, no pot haver otros sentimiento que el negativo, que puede ser positivo, en lo que a mí se refiere solo me interesa la venta del club, no garantiza mejoría, pero tengo claro que así sin cambio alguno la cuenta atrás está servida hasta la desaparición. Y después digo, falta un sí, sense está justificada y sense busca culpables. Después también se digan, si es justificada no puede ser excesiva. Creo que hay mucha negatividad y que esta es justificada, no creo que sea excesiva. Al Perico75 tantas ingresos, lo normal sería ir a las oficinas y, bueno, no salir a Yashin para incita a una mica a hacer cosas que no, no son legales. Eh, después, sí, no, para la que tampoco, no cal. Después, ens dio, no estoy nada de acuerdo con opiniones de mucha gente respecto al entrenador y me parece que muchos tienen una... actitud tóxica, pero que haya mucha negatividad creo yo que es lo normal en una situación tan peligrosa como en la que estamos. Bé, en general... A veure, anem a fer una, una petita microenquesta dins això, dins a, sobre nosaltres, sobre el nostre programa com a actitud, perquè també veig gent que aquí que ens ho està tirant en cara. A veure, per favor, Santi Barrantes, despierta de tu plácido sueño, com sempre i pon una encuesta que diga és la grada demasiado negativa. Sí o no. sí ya personalicemos en nosotros. O porque tóxica. Porque tengo la percepción... Tengo aquí un poco el flequillico hoy subido, ¿eh? No, no, hoy es casi sí, trending topic sí. porque te han que estás en modo muy tintín muy y tintín, estás gustando sí, al personal. Estoy persona. cada día más gordo, me estoy viendo. Esto este es el tema. Eh, igual es por eso que tengo mala leche, ¿eh? los gordos somos sonrientes normalmente. Bueno, eh, la, la grada está... O sea, tenemos una toxicidad, cómo lo he dicho, antes no sé ni cómo formularte la pregunta. Las... Es demasiado negativa, exacto, muy bien Santi, me si me gusta que estés sí. de, que estés despierto. Venga, vale, vamos a ver. Votad, por favor. Voteu. Voteu, amics, ho necessito. Necessito que voteu. Necessito que voteu perquè potser és veritat que estem una mica massa, no sé, no sé, no sé. Jo estic enfadat. Estic enfadat. Estic enfadat perquè perquè anem anem, és que mm, veig on anem. i com veig un i no m'agrada doncs també també és veritat que jo sempre espero que passi alguna cosa en positiu que ho redreci tot i que no, i que no, i que no saps, no anem al forat que no vull ni nomenar-lo però és que veig, veig que anem al forat veig que anem al forat i veig que hi ha gent remant amb totes les ganes del món per anar al forat al club, eh, parlo i jo no, jo, jo ahir vaig estar pensant... Ah, per cert, que torno a demanar disculpes perquè ahir ens vam equivocar jo, eh, doncs perquè amb el Noguera i, el, eh, i jo doncs, teníem que haver buscat un emplaçament millor. Va ser una situació que no vam poder controlar i, i no vaig poder parlar amb vosaltres com volia. Però jo eh, ahir estava pensant una cosa, que davant d'aquesta situació jo prefereixo passar-me per parlar massa, que passar-me quedant-me callat. Perquè la veig d'una gravetat molt important. No parlo només de la gespa, també parlo del que hi ha institucionalment en l'equip. Jo no seré còmplice del que està succeint. Prefereixo que quan ens salvem i tot surti bé, s'ha assenyalat per ser un agorero, en aquest cas. Però no seré còmplice amb el meu silenci de com s'estan fent les coses al Real Club Deportiu Espanyol. No ho seré. I és possible que sigui molt negatiu, perquè encara ja s'ha acabat això. El que ja ha no seràs és un patriota, eh? sobretot. No, no Patriotes del món. Sí, en plan que som, anem eh, de patriotes no i no ho complics. som. Jo no seré còmplix. A ver, veig que somos mucho, somos muy negativos. Otros que dicen no. Eh, hi ha un 75% que pensa que no som massa negatius. No sé. Bueno, en fi. Eh, ja quan s'acabi ja sortirà. El que anem a parlar, i això sí que sempre és l'oasis d'alegria de lo d'esta casa... Abans que et digui una cosa, no. l'altre dia em van dir que m'estava viatitzant. Sí, bueno, clar, ja pot ser. És es que tot se pega, lo malo sobre todo. No et volia enfonsar més, però... Lo, lo malo se pega. Anem a mirar les cases de Ferran Vacacional, que són una alegria... Perquè ara jo, de veritat, ara que m'he passat 10 dies en una caseta allà amb un golf, penso, hosti, per què no m'exilio ja per sempre a, a qualsevol de les cases de Ferran? Mira, si el Ferran em passa una pensió i tal, jo em quedo en aquelles cases a fer-vos a tots de, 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 no sé, de, de majordom o alguna cosa així, us preparo les cosetes us faig els llits i, i és una feina que seria segurament més, més tranquil·litzadora i bonica que, que la que tinc aquí a la grada perquè realment, doncs escolta qualsevol de les cases... Home, ara ens està ficant un palacete, que a més és guapíssim perquè he estat. Però no, posa'm una casa més d'aquí, de Catalunya, que tampoc vull anar-me eh, tan lluny. Posa'm una que tampoc vull dir de... Mare, per veure els meus fills de tant en tant. Eh, Gran Castanyer. Ves a Gran... Allà a Gran Castanyer, si el Ferran em posa un, un sou, jo estic allà i us rep cada, us rebo cada dia, us ensenyo les coses, us porto les maletes, us faig els llits, us ensenyo la piscina, us porto a passejar pel Montseny... Però ara, això no cal que us ho faci jo també ho podeu fer vosaltres mateixos si llogueu aquesta magnífica casa que té Ferran eh, i que us ofereix com el conjunt de cases que sempre fa Ferran Vacacional espectacular, de veritat, aquesta casa és increïble, Però tu increïble Què? tu saps cuinar? Si has o sigui, de, prendre, de portar... bueno, un ferrat i tal i qual, i eh? d'ahir no passamos, però bueno, bueno... Però que la gent estigui tranquil·la perquè, si volen, poden contractar també tenir, per exemple, mitja pensió o pensió completa, sí, i sí, això sí. moltes vegades no ho expliquem i Ferran et dona aquesta opció, i si van al Montseny ja les paelles que fa el Borja jo crec que ja cauen de cul si fan l'experiència completa bueno, doncs escolta, eh, si no, coroquetes findus congelades, que també igual les estaréis bien. Sí. Si us les preparo tot l'amor. De veritat, l'important és la casa. Ferran Vacacional. Ho trobareu a ferranvacacional.com, la seva web. Vinga, i un cop eh, hem dit això, el que anirem és anar a l'opinió del dia, que la fa un vell conegut. Bé, bueno, vell ho és, perquè és un rato de vell, que és el senyor La Torre. Eh? Vinga, som -hi. Bon dia, pericos i periques. Doncs sembla que aquest peron, aquesta pausa que en principi ens havia de beneficiar, eh, l'únic que ha fet és posar-nos en un estat de nervis encara més accentuat. No? Hem deixat els deures de l'estiu, tots per ara, pràcticament a final d'any. És aquesta revàlida tan tensa que no que veiem que no té o no pot tenir un final no? molt, molt fructífer eh, des de l'àrea esportiva, tots els fitxatges que ja sabem que es van deixar de fer i encara no han arribat, i també en l'àrea social, amb la renovació dels abonaments, aquesta promoció que ha fet el club, en la que es vol recuperar una miqueta el que no es va poder assolir doncs, amb les renovacions de, de l'estiu per la nova campanya. Hem d'esperar que aquesta promoció sigui, sigui vàlida, doni els seus fruits, però per això hauríem de saber també quin és l'objectiu del club no? per, en aquesta campanya, quin és el budget, uh, uh, a on s'han proposat arribar, quina quantitat de socis uh, volen fer nous per saber si realment uh, serà un èxit o no ho serà. És l'única manera que podrem valorar objectivament si aquesta campanya serà bona. Si seran eh, 500 socis, si volen arribar a 1.000, si volen arribar a 3.000 nous socis... Això és el que hauríem d'explicar al club, entre altres coses, clar. Perfecte, m'heu agafat pentinant-me, perdona la torre. Eh... La... Estava parlant ell de la campanya, no hem parlat a penes d'aquesta campanya, eh? No hem parlat apenes, entre altres coses, perquè el sí. propi club la va sepultar el mateix dia de la Junta d'Accionistes. No sé ben bé per què van treure la campanya tan tard, és a dir, no tan tard, perquè estava, dic tard perquè estava prevista treure-la el dilluns. I dilluns no la treuen. Que, recordeu que vam fer una rajada considerable perquè, perquè també, bueno, és igual, un altre tema, perquè algú s'havia saltat un off the record, no importa. Eh, però, però l'important és que aquesta, planti, aquesta campanya ha passat entre inadvertida, i entre criticadíssima, és a dir, eh, al·lucino una mica. Però també és una mica l'exponent d'ara mateix doncs, eh, les coses que es fan al club, la manera com es fan, és a dir, treure una campanya discutible i, i a més, no focalitzar-la ni donar-li ressò. Per les xarxes hi ha un anunci que tampoc queda molt clar el que és, pericos pulos o pericos mas, el mas... Mm -hmm. Bueno, insisteixo. és una campanya que necessita ser molt explicada i no s'ha convocat un acte perquè així pugui ser. I aquesta és la realitat. No sé. I el mateix dia d'una Junta General d'Accionistes... No s'ha presentat, per exemple, és la primera vegada que recordo una campanya com aquesta, que es vulgui, vulgui ser ambiciosa. Vulgui ser. No ho és per mi, perquè insisteixo que aquesta campanya hagués estat més ambiciosa amb, amb una altra presentació i sobretot en inici de curs, no ara. Perquè, al final, si tu vols utilitzar el soci perico per captar un altre soci, home, eh, no ho facis ara a mitja temporada posant el preu de la temporada completa. Perquè al final eh, li estàs dient al tio oye, que ja gano jo, perquè resulta que si tu portes el soci, els diners te'l donen a tu, ja gano jo con un dinar cosa que pagues tu al 100% quan no vas a disfrutar al 100%. bueno, eh, això s'hauria d'haver explicat molt millor, d'una manera més singular, i evidentment el problema de qualsevol campanya és que eh, si, si no funciona o si passa inadvertida és un fracàs per si mateix no? en fi anem a veure què ens explica la Isaura Vallé que la tinc aquí fa una estoneta i ni, no li he dit ni asa ni bèstia vinga som-hi Isaura, perdona que abans, normalment sempre et faig entrebans perquè no t'avorreixis i i avui no, no? No, avui no, però a respecte a la pregunta, jo diria que el que veig en general trobo que és mm, justificat que hi hagi aquesta sensació de crispació. Sí que hi ha gent que bueno, va a la seva bola i alguns són molt... però tot s'està fent bé i altres són incendiarios a tope que inclús criticarien, jo què sé, el preu de les coca-coles de l'estadi, que evidentment és car, però ho criticarien tots, saps? Vull dir, en aquest jo crec que en línies generals és justificat més o menys el que estic veient i després hi ha gent de, bueno, que van per altres camins. Però, però, per exemple, eh, Isaura, ara et parlo en la teva doble vertiente de doncs, persona que estàs aquí amb nosaltres i també que copses, per exemple, el que diu la gent, la gent de la teva penya o la gent de les altres penyes, altres presidents de penyes amb els quals tu parles. Eh, què et diuen? Un, els notes iguals de, de, de crispats que nosaltres o d'enfadats que nosaltres? O, pues, o és una cosa nostra, insisteixo? Mira, realment, la majoria, com tots sabreu, és gent gran, per tant, molts d'ells és gent que no està a xarxes socials i et diria que, si hi fa o no fa, la crispació que hi ha a les xarxes socials és la mateixa que veig quan parlo amb gent que no hi és. Que jo a vegades pensava, ostres, potser és una vida és Twitter, paral·lela no? claro, claro. que hi ha en Twitter, que en alguns moments ho és, eh? però no és tant com em pensava. És a dir, la gent està preocupada. Ahir mateix vam tenir l'assemblea de la Federació de Penyes i vam coincidir bastants presidents i molts també t'expressaven que estan preocupats, que no veuen doncs, una sortida, no veuen gaire llum en aquest retorn de la Lliga. bueno, no és que sigui només cosa de, doncs, del xat de la grada o de Twitter, o... Mm, és bastant generalitzat, bastant més que en altres ocasions m'agrada perquè a vegades, clar, imagina't, muntem aquí aquestes tertúlies, la gent està enfadada, eh, mirem al chat que hi ha tres o quatre que també doncs, eh, foten molta canya, jo potser diuen que també estic una mica allà eh, regirat, eh, la Marta que també li agafa l'atac aquell de... que vol matar tothom, dir, i a vegades sí que penso, hosti, potser sí que són nosaltres, no? però m'agrada que m'expliquis ja. això perquè... Serem els primers que quan hi hagi alguna cosa que aplaudir ho farem i això la gent que no en tingui cap dubte si arriba el moment que s'ha d'aplaudir i s'ha de posar en valor alguna cosa serem els primers que ho farem ja, Jo que... ja, sóc ja, la primera ja, ens que ens quan veia els, els actes de les penyes tinc ganes de poder parlar doncs, del partit, del que sigui, de les coses del club i t'he de dir que en els últims no sé, en els últims dos mesos potser n'he anat a 5-6 caps de setmana que he tingut dedicats en coses de penyes cada vegada es parla menys de futbol en els actes de penya. Vale, mm. Ha coincidit que hi ha un Mundial de per mig, però no se'n parla tant com jo recordo fa un temps enrere. Mm -hmm. Ja no et dic només d'Espanyol, sinó de futbol en general. Eh? La gent, jo veig que, bueno, pues sí, ens aglutina aquest sentiment perico, però cada vegada és menys el tema de conversa quan estàs a les taules. Ja. En fi, bé... Mm, aquest és un dels temes. Va, Marta. Ai, Marta, perdó. Isaura, explica'm... No, és que se me va l'olla. Mar... Isaura, vinga, va. No, doncs avui parlarem de, de la Kings League perquè hi han alguns expericos que sembla ser que formaran part d'aquest projecte doncs, que impulsa Gerard Piqué, no mm. ho oblidem, i que està, doncs, capitanitzat per diferents streamers, però és que n'hi ha un, Ibai Llanos, particularment, ha fet un fitxatge. Sí. Que jo em plantejaria, lo de potser, incorporar Ibai Llanos a la direcció esportiva de l'Espanyol, o donar-li algun càrrec, perquè, home, fitxat a mudo, com a imatge de Porcinos, que és l'equip d'Ibai Llanos, gol assegurat tindrà. Jo aquest tema no vaig a opinar. <laughs> perquè veig que la meva opinió va, eh, o no, sigui jo, estic en estic, estic una autovia que veig que tots els cotxes venen cap a mi i dic, soc en, jo en el que vaig. entenc per on vas i és contrari. que és una persona que forma part del club i que sembla ser que ara a part de tenir aquest càrrec al club que no et sabria dir el nom exacte de càrrec que té dintre el club doncs també estarà en un altre àmbit jo ahir la nit ho pensava i per una banda crec que guanyes imatge si ho gestiones bé i si l'espanyol se'n sap aprofitar de que tingui un emblema com Raül Tamudo ja. en un expositori com aquest, però d'altra banda doncs bueno, des d'aquí ja que parlàvem de les penyes, doncs Raül Tamudo si algun dia vols venir a algun acte de penyes en el meu particularment, per exemple doncs seràs molt benvingut no, jo simplement pensava en una frase que era llegenda de l'espanyol pertanyent a la direcció esportiva va a jugar un partit o uns partits, perdó, a una lliga propietat del màxim enemic de l'Espanyol, que ara ja no és futbolista i doncs a més al club li sembla bé perquè fa un tuit correcte, explicant això i llavors dic, som molt negatiu. Llavors parlo, no, com no vull emprenyar-me amb Raül Tamudó, ni vull que la gent s'emprenyi tampoc, me callo. Me callo. Ja la reacció però de veo, Piqué. Però, però voy conduciendo por una carretera por una carretera que veo que vienen todos los coches para contra mí. Y digo, soy yo. Ya debe ser que me callo. Ya está. No digo nada más. Hi ha ja reacció de Piqué al respecte? Si voleu, la, la podem posar, Venga. com vulgueu. Como nos, ha, nos has anunciado hoy que fichabas a Raúl Tamudo, nosotros internamente ahora nos reunimos, el comité, y decidimos si Raúl Tamudo puede jugar la liga o no. ¿Por qué no podría qué? Jugarla, ya, no eh, tanto, ya no se ríe tanto, ¿no? ¿Qué, qué, ¿Qué razón podría haber? No, claro, o sea, no. hay que ver si hay razones de, de, para poder vetar. No os estoy diciendo que lo vayamos a vetar. Hay que ver si está relacionado con el mundo de la droga. Mucho ruido y pocas nueces, sí. presidente. No, Mucho no, ruido y pocas era, nueces. Es que, claro, hay que ver. No, no quiera hacer el numerito tampoco, presidente. No haga el numerito. No, hay numerito, que ver, no hay numerito. ver si tiene relación con el, no sé eh, Con cualquier tipo de cosa que no queremos, como Kings League, está relacionado. Tema drogas, armas, no lo sé. Hay que, hay que pasar este filtro. ¡Ay, ay, No lo voy a hacer porque sea jugador del español, obviamente. Yo al español siempre oh, le he mostrado oh, un oh, respeto oh, enorme, entonces. Sí, sí. Al ver, a ver. A ver, español de Cornellá, de toda la vida, joder. Hostia, qué barbaridad. Raúl, buenas sí, tardes. Eh, que viene de español. Mal toque, eh. Bueno, pues una gran oportunidad. Una, una, es una ventana maravillosa para mostrar a nuestro club en este lugar. Baurem, Baurem, Voy conduciendo con... y veo todas las luces en contra mía. Mejor me aparto ¿eh? en el área de servicio y me tomo una cerveza. Estella Damm. Estic molt, molt, orgullosa eh, de la teva capacitat de contricció avui, de no, dir, que me freno. Estic, de veritat, és que he, he quedat colpit sobre la meva pròpia... A mi em va sorprendre moltíssim, no sé. però moltíssim, la veritat. Però hi ha dos exparicus més que també estaran a la Kings League. Sí. Un d'ells és eh, Martín Posse, que de fet se sentia aquí sí. sí. Jo pues vull a tenir un entrenador. Posse vull a tenir un entrenador, Pues... estarà també a la Kings League i l'altre, doncs, Jonathan Soriano, també estarà com... formarà part de l'equip de Gerard Romero, que també és culer, pues bueno, estarà com, a Fijantes. Com, com, com el Jonathan. Correcte. Vale, què més? I d'altra banda, per últim, ja que veig que se'ns està fent molt tard, jo veia els partits del Mundial i deia hòstia, no s'ha colat ni cap bandera de l'Espanyol, ni no hem vist res de l'Espanyol en cap partit del Mundial, inclús vaig veure una bandera amb tots els respectes, de l'Elche, però no veia res l'Espanyol però per xarxa social vaig trobar un perico, que sí, que van a, a un dels estadis, concretament us puc dir el nom que el tinc aquí anotat, però bé, sí que hem tingut representació a Qatar, que a mi personalment doncs, bueno, em feia il·lusió que es veiessin colors blanc i blaus en els estalls de Qatar. I és Santi Flo, que va compartir aquesta, aquesta foto a les seves xarxes socials, així que bueno, sí que hi ha estat l'espanyol d'alguna manera. Bé, bueno, doncs mira, home, jo crec que hi ha haurà molts més pericurs i segur que hi ha gent... Sí, però no es veien banderes ni cosetes així als partits. És veritat. Bé, bueno, si d'alguna manera hem d'estar relacionats que la majoria segurament eren seguidors de la selecció espanyola, tampoc n'hi havien, seguidors de la selecció espanyola. O sigui que ha sigut un... A més, el la paper de la selecció espanyola ha sigut un... Um, visto, no visto. visto no visto. O sigui sea que tampoc. En fi, molt bé, eh, anem a publicitat i després anem a la tertúlia. Que no marxi ningú, que passaré llista som-hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 -013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 -013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessoramiento immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium Informa ta Memorial i o trucant al 900 533 712. Hey! Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Desuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com Barra tienda, Parque Lagrada Grada Ansagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs eh, ara passarem a la tertúlia, però abans recordeu que tenim un producte que sempre eh, ens acompanya si volem fer una mica de dieta una mica d'esport. Jo ara m'estic metent otra vegada en el tema, eh, perquè ja m'he deixat avui, ja m'he posat gordo d'altra vegada, però, però, eh, important, important, el més important de tot plegat és la salut cardiovascular. I la salut cardiovascular hi ha un producte que t'ajuda, que és Danacol. Danacol t'ajuda. Com? Doncs un Danacol al dia i veuràs com en set... Eh, perdó, en dues o tres setmanes baixa el teu nivell de colesterol fins a un 7 o un 10%. Això està comprovat científicament, no m'ho invento jo, no t'ho explica el via. És que és així, d'anacol és el millor fitxatge pel teu cor. Això sí, si estàs a l'embaràs, a la lactància o prenent algun tipus de medicació, consulta el teu metge. Però d'anacol funciona. I un cop hem dit això, anem a la tertúlia. Som-hi. Anem a la tertúlia perica més negativa de l'univers, o no? O no? Tot i que el primer que presento és Berguedà, que ja té una fama. Berguedà, ja tens una fama de ser tu també molt negatiu, que ho sàpigues. no sé si... Eh? bueno, bona tarda. Ben, ben tornat, Francesc. Bueno, Felicitats, o, o no. Marta. Què tal? Espectacular, la feina que has fet. Sí, súper. I... Però és que jo no... Soc crític, eh? Soc crític, ja ho sé, ja. Però a mi tots els que, els que em diuen per, per Twitter, sempre negatiu, fent allò, allò, que deia el Bengal, sempre negatiu, en un cap positiu, no sé què. I jo l'altre dia li demanava a un que no m'ha contestat, si ara m'està veient, doncs i torno a demanar, que em doni motius per ser optimista, per ser positiu. Que me'n doni tres motius, tres, són fàcils, són pocs. Que em doni tres motius pels quals jo he de veure el present eh, perico amb, amb, optimisme, optimisme i, amb, escolta, i satisfet i content i... Fantàstic. Tres motius, demano tres motius. I jo no els trobo. Sí, sí, què tal? Espera't, espera't, ah. espera't, espera. ja està. espera't, era una pausa ja, ja, ja. valorativa. Ja, ja, ja. David Andrés, com estàs, David Andrés? Molt bé, molt bé, tenia moltes ganes de, de posar-me allà <laughs> ja, i de, de parlar. Jo, mira, jo, jo era molt optimista sempre, eh? jo, en general havia sigut una persona optimista, però crec que portem tant de temps comprant-li el relat del club, comprant que era la temporada de la consolidació, comprant que aquest any hi havia una revolució, i veiem que ens continuen directament enganyant a en la cara i que no venen reforços, i que hi ha una aturada pel Mundial i no passa absolutament res, que el joc de l'equip no millora, que veiem com Domingo Catoira semblava que podia millorar Rufete i empitjora Rufete, que donar una oportunitat al club de que se'n vagi Diego oh, López a veure qui porten i porten els porters amb el nivell que han portat. És a dir, portem tant de temps donant confiança al club i que ens l'han trencat, anem a una junta d'accionistes on veiem també que els plans del club a 5-6 anys vista tampoc són esperançadors, que crec que estem tots fars i esperem que arribi ja una venda o que passi el que passi, perquè és el que deia l'Àngel, no tenim cap argument, no tenim cap cosa que ens faci ser positius, i tot i que persones com jo ho portem sent molt de temps, però és que portem tant temps comprant i ens estan desacionant, que crec que ja estem, estem molt, molt fars. Escoltes massa la grada, em sembla. Segurament, jo crec que sí. la culpa és de que escoltes massa la sí. la grada. Potser sí. Potser ja t'ho dic jo. Molt bé, Alberto Bonilla, com estàs? Què tal, bona tarda. Ai, capilla, perdona. Sempre dic Bonilla, disculpa. Tinc no mica es diu Bonilla, que es diu Alberto Bonilla, més. Alberto Capilla. <laughs> Què tal, Desculpa, batejat. Sí. però però eh, tu ara estàs aquí per posar una mica de seny, que ets un tio assenyat, i normalment uh -huh. sempre poses una mica de tranquil·litat. Sí. O no? O també estàs excepcionat? Sí, home, una miqueta de tranquil·litat sí que vull posar. Uh, jo masses motius per ser optimista, tampoc en tinc, eh? però sí que tinc certa esperança. Esperança de que potser els responsables barra irresponsables del club hagin après la lliçó de l'estiu tinc aquesta eh, mínima esperança. És mínima, eh? Que es pot corroborar, sobretot el dia 31, si fem alguna cosa positiva i, bueno, i si podem puntuar. i Jo crec que potser... Aquí pot venir esportivament eh, una miqueta un, el rellençament que passen necessàriament pels, pels reforços que puguin arribar. que No sé si seran molts, pocs, els desitjats o no. no? També vull dir un, 30 segons. Fiques, endavant. Mm, amb això de que no deixaran entrar els aficionats a l'Espanyol al, sí. al, Camp Nou. Com a advocat dir que això és il·legal. És il·legal, no? Que no ho poden Clar. fer, no? I, per tant, a tots els pericos que en sentin, que si tenen entrada i volen entrar, el que han de fer és, davant la negativa a entrar al Camp Nou, que primer tinguin proves físiques o testimonis d'aquesta negativa, eh, i segon, que demanin auxili als Mossos d'Esquadra perquè els estan eh, impedint l'entrada a un lloc on tenen entrada. Si l'Espanyol fos una miqueta d'aquella manera, hauria de treure una miqueta seriós, hauria de treure no un tuit, sinó una cosa més seriosa i dir, miri, si li passa a vostè això, perico, truqui'ns, que hi ha una, una, una línia de telèfon oberta, perquè això és una activitat manifestament il·legal. Però, Alberto, si tu per exemple et compres una entrada uh -huh. eh doncs amb els mitjans habituals, per mig de, doncs o a, a les pròpies guixetes del Barça, i uh -huh. no sé si funcionen perquè jo crec que això ja funciona tot electrònicament. I vas amb una setmarreta uh -huh. pel dret de, de l'espanyol. Pel dret d'admissió et poden prohibir que tu hi entris? No t'ho poden prohibir. Mira, és que aquest matí esmorzava amb la vostra notícia i m'he estat mirant el reglament de la Federació Espanyola de Futbol. I he trucat a un amic meu advocat també, que és expert en dret esportiu, li he dit, escolta, això... I dic, mira, hi ha un tema molt semblant eh, que va passar amb un Barça B Sabadell fa el mini, aquest any, Sí. I l'any passat bueno. amb un Osasuna Vilareal que a l'afició del real li van prohibir entrar al Sadar amb samarretes eh, grogues. No? I la Lliga ja ho sap, que això es comença a fer però no, és, insisteixo, il·legal només pots eh, no entrar a un estadi eh, si portes alguna bandera, simbologia, una sí, simbologia ja. política, religiosa, ofensiva però pots entrar amb la samarreta de qualsevol club a un partit de futbol clar, és que això és un tema interessant, jo, jo particularment eh, entenc que com a col·lectiu no es venguin les entrades perquè nosaltres també com a col·lectiu tampoc venem entrades a afició del Barça com a col·lectiu. Uh -huh. Però, clar, si un particular desitja anar d'una manera clar. o una altra, també... Bueno. En fi, eh, molt bon apunt, eh, perquè està molt bé saber-ho, perquè hi ha molta gent, segurament, que, que estava pensant si anava o no anava, o, o si hi va hi, o no hi va, tot i que és complicat pensar... O sigui, és un acte de fe, anar-hi, eh? Totalment, totalment, i tal com està la situació. Jo el que volia dir és que, quan és al revés, quan miren al camp de l'Espanyol, almenys a la meva zona, que és la zona justament darrere de les banquetes, està plena d'aficionats al Barça amb samarretes sí. i animen i canten els gols. I a vegades s'ha viscut algun petit episodi de tensió, és a dir, ells venen. En tot cas, en el camp del Barça, tal com està la situació, uh, és un acte de fer. Abans parlàvem amb, amb l'Alberto que, que, que ni, ni al camp uh, perquè, i ni veuria per la televisió perquè tal com està la situació sembla que serà un partit força complicat. Jo tinc por Uh -huh. de que això ens doni un cop molt fort perquè justament és tornada al Mundial uh, sembla que és un partit important per veure amb quines sensacions arribem i si ens foten una golejada, doncs serà un problema uh -huh. i a nivell anímic pot ser complicat per l'Espanyol els primers partits seran claus uh, a veure com uh -huh. arribem, a veure com entrem a la Lliga i esperem que puguem sumar alguns punts perquè si no la situació començarà a ser crítica començaran a entrar dubtes uh, també sobre l'entrenador, sobre l'entorn estarem al mig del mercat de fitxatges i podem entrar en una dinàmica super negativa per tant, important començar amb un peu perquè no al Camp Nou i ho veiem pràcticament impossible. Jo sobre, perdona, sobre això de la samarreta, Alberto, mm -hmm. el que es prohibeix o el que pretén prohibir eh, el Barça, què és? Anar amb la samarreta de l'Espanyol o anar amb una camisa blanca i blava? Perquè ara m'estic adonant que jo porto una camisa blanca i blava. Mm -hmm. Què es prohibeixen? Els colors? O es prohibeixen la, la bufanda oficial la del club? La samarreta bufanda, del club... Um... És a dir, una samarreta sense escut i ja pots entrar amb ella? Sí, en principi, sí jo, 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 mm -hmm. jo, tinc, jo tinc alguna, tinc, tinc, alguna camisa d'això, o, mm -hmm. o polo d'hivern, o estiu, que és de ratlles blanques i blanques. No, jo crec que el que està Perquè claríssim és que no es, no es permet anar amb una, amb una samarreta doncs que, que, que d'alguna manera sigui que t'identifiqui clarament amb el, amb el, amb el club. O, òbviament, no? però, però al final, però que, i, insisteixo, bueno. jo crec que eh, jo crec que com a coactiu està clar que nosaltres som els primers que des que va passar l'episodi de les, de les bengales sí, eh? no vam, eh, o sigui, vam decidir no vendre més entrades després si és veritat també el que diu el David que hi ha molta gent per exemple que insisteixo també perquè els sponsors tenen paquets d'entrades de, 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 de mm -hmm. perquè sempre hi ha entrades que es, doncs, per tur operadors que també sí, es venen entrades llavors aquesta gent a vegades es barreja doncs, eh, amb samarretes del Barça i això jo també ho he vist però jo el que no crec que s'hagi impedit mai a aquestes persones... Mai, ni l'entrada... L'entrada ni... A, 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 Camp de l'Espanyol amb samarretes de, del Barça. Bueno, en fi, tindrem temps de parlar-ne perquè hi ha el derbi. A mi el que em preocupa és més l'estrictament futbolístic i és que, evidentment, en aquest eh, estatge ha quedat clar que seguim tenint els mateixos problemes i que si no venen reforços seguirem tenint els mateixos problemes. I és més, inclús m'atreviria a dir eh, que a tenor del que s'ha vist en aquests dos partits, fins i tot diria que estem pitjor, una mica pitjor, la veritat, de com va acabar. Mm. No és el mateix un amistós que un partit de Lliga, òbviament, obvi també és veritat que van haver-hi algunes baixes que per nosaltres són significatives, no, el següent, llegeix del tema de Dardé que no estava a fi, però, però jo estic preocupat, molt, mm. molt. Sí, jo també, perquè l'equip belga són... De, van a la posició 14 o 15, no? Del... 13. 13. 13. A 5 del descens. A cinc del descens, clar. es pressuposa que l'Espanyol ja sigui en suplents eh, és superior a un equip com el, com el belga. El partit va ser bé, lamentable, eh? Per, per part nostra, excepte quatre coses que es van poder fer bé, els problemes que, que continuem arrossegant són exactament els mateixos, no? Clar, és una mica la pescadilla que se mor de la cola, no? Diego Martínez diu, no, és que clar, com no tinc reforços, doncs no puc fer, no puc fer més. Uh, clar, uh, i, també part de raó, però per una d'altra part potser pensar, ostres, vale, no tens reforços, però això s'ha de canviar. Sí. És a dir, vale, no tens extrems perquè jugues o vols jugar no, per extremes. les bandes. No. Que, és que no ho acabo d'entendre. Bueno, tens em, em, em dona una por horrorosa, aquest doble pivot, KD Vini, però em dóna moltíssima por, perquè ja l'està la, posant, l'altre dia com ho dèieu aquí a la, a la grada, no sé si això potser vol, vol, ser una miqueta tònica habitual el dia de demà en unes alineacions, però ja pot ser molt, molt difícil buscar una miqueta de construcció eh, amb, tanta, amb tant mig camp destructiu. Jo crec que estem passant de la lluita a la resignació. I això passa, això passa tant al discurs de Diego Martínez com al joc. Vam començar amb un discurs de lluita i amb un joc que realment semblava que els jugadors anaven a top i volien lluitar els partits, els resultats no arribaven, però teníem lluita al discurs, lluita al joc, llavors vam passar una fase on teníem resignació al joc, no? el, el joc semblava que anàvem cap enrere, reculàvem una mica més, arriscavem menys, no era un joc tan vistós com a l'inici, però sí que teníem un discurs agressiu de lluita, no? de jodidos però contentos, i ara em sembla que estem en una situació de resignació absoluta. Diego Martínez parla de que necessitem fitxatges, veu la situació tal com està, i el joc és lamentable. Uh, jo crec que els partits amistosos a pretemporada, no? aquests partits a mitja temporada, per mi no són imprescindibles en quant resultats, és un partit per agafar sensacions, no? els equips sempre estan una mica agafant uh, la forma, però és que tenim unes sensacions horribles. I tenim les cares del jugador quan baixaven del bus, crec que reflexen com està Dani sí, aquí. I més enllà sí. del joc, això és important. Aquell vídeo sí. el tenim? L'heu posat, aquest vídeo? Està... A veure si la Isaura el pot Mira. buscar. No, eh, Marta, sí? ja el busca la Isaura i, li, i el busqueu. El vídeo en el qual... Eh, és, és un vídeo lloc. del club, eh? Sí, sí. Estan baixant els afeccionats, perdó, els eh, jugadors i, i les, les cares no, el no són... A Torre Pacheco, no, sí. no, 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 a veure si el, si el pot buscar la Isaura són petites coses que després eh, potser ara mateix ho veuen els jugadors i diuen, home, ja estàs sacant les coses de Quicio o, bueno, Clar, com som negatius va... eh, o, o el míster dirà, home, per cert avui és el cumpleaños de l'aniversari del senyor Diego Martínez que des d'aquí el felicitem pel seu aniversari et diran que estan concentrats Clar, però... que tu perceps com no, que estan però, no, no jo... no pot donar la impressió de que venien d'un viatge de que estaven cansats, mm. que deien d'arribar a l'hotel és, és que, a veure, jo us explico un parell de coses primera, L'ambient no ha estat dolent, però els jugadors no han vingut amb cares alegres. Estaven una mica de pomes agres perquè jo crec que no tenia massa sentit, i és el que ells pensaven, no ma... vaja, eh, que, que fer aquest estatge, si no hi havia cap jugador nou que acoblar i si no hi havia, doncs, d'alguna manera, algun raonament, doncs es podia haver treballat perfectament aquí a la Dani Jarque, no?, uh -huh els jugadors també són una mica còmodes, també cal dir-ho, eh? I, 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 això no els hi ha fet cap gràcia, no molta gràcia, bueno, amb resignació. No és una cosa que diguis, vale, eh, la pretemporada la tenen tots més assumida, però aquesta temporada, aquest estatge allà enmig, no tenia per ells, o per alguns d'ells, gaire sentit. Després, a sobre, doncs, eh, no han sortit bé les coses en aquests partits. I a vegades jo em preguntava, potser era millor no jugar, si no haguéssim jugat, haguéssim dit «Hombre, no podem volver a la competició sin haver hecho algun amistoso». Però si jugues i no et surten les coses d'una manera eh, tan... amb aquesta espessó, amb aquesta poca claredat, eh, potser és contraproduent jugar. I la veritat és que, insisteixo, les cares no han estat alegres. I fins i tot en algun moment jo he vist tensió en algun dels partits també, que no dic que això sigui negatiu, però existeix. Uh -huh. i després a l'episodi que ja us vam explicar de, de, de una mica doncs, els enfrontaments que va haver-hi verbals entre, entre, entre Diego i, i Catoira, no? que evidentment explicita que hi ha nervis, que hi ha nervis d'una manera important. Eh, mira, mirem aquestes imatges, mm, insisteixo, una mica doncs, són, cares, són cares llargues, és un, era un viatge de 20 minutets, eh? Mira, aquest està simpàtic, està somrient però inclús el propi entrenador, no? Eh... O sigui, és així. No, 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 no es veuen, no es veuen... La, la majoria dels rostres no són d'alegria. No, no, és com els nostres quan veiem l'equip, és que sobre el que deia ell, um, les millores, al final, mira, si un míster és, cabut en una cosa, jo crec que en aquest eh, sentit, jo ja ho dono per perdut de que el millor Diego Martínez realment recapaciti i canviï el seu esquema. A mi el que em preocupa és aquesta sensació d'estar perdent el temps. Aviam, matitzo, entrenen, són professionals, ho donen tot, ens diuen que entrenen... De co... jo m'he de creure el que em diuen, però després, quan arriba l'hora de la veritat, en aquest cas eren amistosos, jutjaré el dia que juguem a la Copa del Rei o al derbi. A mi em segueix preocupant que a aquestes alçades de desembre, a 16 de desembre, l'equip segueixi tenint problemes per treure la pilota del darrere. Que segueixi haver-hi una precipitació per part de Cabrera a l'hora de treure la pilota quan el rival et dona la pilota. No saps què fer. Estem a 16 de desembre, que vam veure que si no hi ha darder al camp, no saps què fer amb construcció amb la pilota. O sigui, són moltes coses que contra un match lent no ets capaç d'explotar el joc interior. No ets capaç d'explotar el joc exterior, que aquest ja veiem doncs, que està mal més perquè al final no tens les figures necessàries perquè hi pugui no, haver-hi un bon joc exterior. Això t'ho compro, però i el joc interior? O sigui, són moltes coses que jo em nego a que en això no hi hagi una evolució. A veure, jo recordo unes, no unes paraules d'unes declaracions del de no mateix Diego Martínez dient que l'equip seguia assimilant conceptes. Exactament va dir mm. aquestes paraules. Sigue de conceptes, Exactament era el 14 de desembre i ell va arribar el 4 o el 5 de juliol. Potser és molt complicat el que demana. Potser és molt complicat el futbol que els hi vol fer fer o potser és que no. els altres no ho entenen o no. potser és que estem repetint un discurs que sobre Diego Martínez jo el que vull dir és que sense haver-me baixat del carro de Diego Martínez perquè si em baixo del carro de Diego Martínez he de fer la resta de trajecto a peu i descansat. Sí. I no hi ha res més. És l'únic carro que tinc. Ja no parlo de motos, eh, ni de cotxes, ni de res no em puc baixar del carro de Diego Martínez perquè és l'únic que em porta, bueno, no sé, en el dia a dia, en el tarannà, no sé com dir-ho. Però sí que és cert que eh, jo em vaig enamorar i em va convèncer el discurs de Diego Martínez, però el que veig al camp és realment molt fluix. Ni em convenç, ni m'enamora, al contrari, m'adorm i em preocupa. Per buscar-hi una cosa positiva a l'actual la, situació, però no em diguin que sóc negatiu, doncs home, doncs, eh, l'enfrontament que toira Martínez penso que és molt positiu. Penso, també penso, això ja m'ho imagino jo, que no és el primer, que espero que n'hi hagin hagut d'altres de previs, perquè ningú pot, ningú pot tragar, ningú es pot empassar la, la plantilla que li han donat, i, bueno, i si realment el joc que hem vist contra el Meixalén i contra el Torino també, que tampoc va ser per tirar coets el Torino, és fruit o conseqüència del cansament d'una plantilla que no ha acabat d'entendre el perquè els faran a Torre Pacheco quan podien estar eh, al Muntanyà o, o, a Sant Adrià, doncs, eh, bueno, bé, si, si era conseqüència d'això, vale, d'acord, suposo que ara amb la, amb la Copa i suposo que després amb la Lliga ja no hi hauran tots aquests hàndicaps eh, en contra seu i podran donar la millor versió, una millor versió que fins ara amb 15 jornades, 14 que portem, no hem vist? Jo no l'he sabut veure. Hem, hem vist pinzellades del futbol? Mm -hmm. Jo ho vaig comentar ahir, el, un apunt respecte al que acabes de dir. Ho vaig comentar ahir que eh, el tema de... Entenc que crida l'atenció. Nosaltres també quan ho, quan ho expliquem som conscients no? de, de, de l'enfrontament que va haver-hi verbal entre entre Diego i, i Catoira. Però això no és el problema per se. Això és un símptoma del problema. És a dir, és una més, una, una de més que vam veure, també durant l'estatge, eh, que ens, ens, diu a les clares quin és l'estat de nervis, quin és l'estat de tensió. M'agrada més la paraula tensió que nervis, perquè entenc que ells podien dir no estem nerviosos, però està clar que estan tensionats. Això no ho poden negar. Per què? Home, perquè malament que no ho estiguessin amb els resultats que estem tenint. És que, és que és obvi que passi el que està passant. Eh, és una cosa normal. Eh, però, però d'altra banda, doncs eh, el problema és que el que fa el contrapès això és que no sabem a què agafar-nos. Sí, sí. És que no, no ha servit per res l'estaix. És a dir, si, si aquest enfrontament us ha arribat a vosaltres o veure a vosaltres, imagineu com deuen ser les converses en privat o com deu, com deu ser, deu ser la situació del club en privat. Al final, aquest estat no ha servit ni per millorar els problemes de joc que comentàvem que portem arrestant des que va la, acabar la lliga, ni perquè jugadors que no estaven sent tan participatius eh, es, es reivindiquin, no? Que això podria ser una cosa per... Sí. Aquest estat és per alguns jugadors que no han jugat massa o que han jugat poc o que volen jugar més, que reivindiquessin. Tampoc ha passat. És a dir, sembla que ens hem anat allà, sembla que ens hem anat allà, tampoc ha servit per incorporar reforços i que s'integressin a la dinàmica de grup i que assimilessin conceptes. Ens hem anat allà, hem estat al Mundial esperant que passessin coses i veiem que no passen res. I estem igual que estàvem que ha passat el temps i tenim menys temps per solucionar la situació, que continua sent dramàtica, arribarà a la lliga i arribaran els problemes, no? I per tant, crec que cada cop tenim menys temps. Jo no és per darle la raó als futbolistes, però és es que crec que tenen raó, és es que crec que no hauria que haver ido a Murcia. Ja. Yeah. Vam a veure una cosa. Els futbolistes eh són eh persones, tenen famílies, tal. Per, te per ells també és una feinada a les portes de Nadal anar a Múrcia... En un pont. En, en un pont. Vale, sí, que és el seu no treball, pont, però bueno... que cobren molt, tot el que vulgueu. No? Venien de vacances, per va... venien de 10 dies de vacances. Però clar, eh, el problema està en que la direcció esportiva i, la, i, la, i el que ha cita, aquest viatge, no estan acompassats. Per què? Perquè això té sentit si n'hi ha una o dues incorporacions. Clar. Per tant, si la direcció esportiva sap, perquè ho sap que Montes no estarà fins al final del desembre, principis del gener, no vagis a Múrcia, marxa al car de Sant Cugat, a la Jarque, o a Peralada, que està una hora i sí. quart, està al costat de, del meu poble, i ja està. Sí, sí. Clar, no és que menys. no té sentit fer això. Clar, si tu em dius, no, mira, és que jo el dia pel pont o després ja tinc el Montes, o tinc un cedit, o tinc un altre, vale, i fas germanó. Però el que, les cares aquestes són de... Això és es un paló, palazó, eh? com se diria sí, sí. vulgarment. Clar, que vosaltres direu, home, és que s'han de preparar i tot... Si sí, estem d'acord, però podem fer les coses més fàcils, no? Eh, perquè no ho fem a prop, no? I dos, ells són també testimonis de, de la situació que es viu i també és lògic que tenen aquesta situació d'atenció perquè potser ells també són els primers que diuen escolta, que això estem en una situació molt i molt complicada. Sí. No, i veuen que la cosa no es Al final, ah. eh, els futbolistes, doncs, eh, si veuen que d'alguna manera el que estan fent arriba, no tots, alguns, tants els hi fot, però molts d'ells, els que estan més compromesos, si veuen que el que s'està fent, els esforços que es fan, van adreçats a que les coses, doncs, surtin bé i que d'alguna manera la seva feina es veu recompensada, no només per resultats, sinó perquè tenen aquesta percepció, bueno, però també és complexa quan veuen, per exemple, que tu jugues contra dos equips... Torino, eh, que a més està despotenciat perquè tenia un, no sé si eren 8 jugadors al Mundial sí. eh, o mundialistes perquè alguns ja havien acabat eh, et guanya 1 a 0 tens opcions d'empatar sí, però quan han fet tots els canvis i han tret tots els xavaljoves mm -hmm. sí, d'acord Mechelen, el mateix, guanyes vas guanyant amb un gol de rebot perquè va ser un gol de mm -hmm. rebot, cal dir-ho eh, i que encara no sabem bé qui el va marcar li van donar a Cabrera i tu, doncs et fan, ells fan un altre cop un carrusel de canvi i tu, al contrari, en aquell moment treus jugadors que no els has volgut treure de l'inici perquè estaven tocats o no estaven tan bé i els fas jugar i que ni tan sols poden guanyar el Mechelen. O sigui, uh -huh. que no és important guanyar el Mechelen, que no és important guanyar, eh, que no passa res per perdre amb el Torino, però és que a sobre el que has vist per arribar fins al final dels resultats és que, que tens els mateixos problemes o que inclús tens agraujat alguns dels problemes, o que t'agafa un autèntic temor a veure què passaria si alguna de les teves dos o tres peces claus mm -hmm. es lesionen. Sí, sí. Perquè aquí estem parlant de moltes coses, però imagineu-vos ara que a Darder li dona qualsevol problema, eh, que el tenim que treure, que ha que tenir doncs, tres mesos fora, és que ja pots plegar, eh? Mm -hmm. I, i, I no pot ser. No pot ser que una plantilla depengui d'un sol jugador tant, perquè és que ara mateix qui seria capaç de crear joc si no tinguéssim a Darder? Ningú. Al nivell de Darder, ningú. I jo crec que els jugadors han tornat de l'estatge amb menys confiança de la que van anar. I això és el, totalment el contrari del que hauria de ser un estatge. Tu vas a un estatge per agafar confiança, per fer grup, i estic segur que estem pitjor del que estàvem. I això és un símptoma més de que el grup no té estratègia. Ho mm. Quan -hmm. t'aves ara, per què hem de fer l'estatge si no hi ha jugadors, si no hem d'incorporar nous jugadors, si no hem de fer coses no hi ha una estratègia clara de què fem, de per què ho fem, i el club jo crec que segueix en aquest stand-by fent, i el nen fent, anem fent, ens pot portar a una situació que ens porti a una divisió a final de temporada. I, I a més també hi ha una altra qüestió. Uh, quan Diego Martínez diu això del jodidos pero contentos, el modo supervivencia, sí. no són més que missatges uh, sentimentals o apel·lant a l'èpica d'emos sí. de aguantar. Clar, quan tu fas aquestes uh, promeses de, de fiar-ho tot al sentiment, clar, això també uh, va, es va acabant, no? perquè mm, ja ha Uh, no pots demanar més uh, basant-te en sentiments, no? de bueno, vamos a aguantar, que eso es lo que hay, i vamos... Clar, quan comences a basar tot en vamos a hacer lo que podamos, clar, també el missatge s'esbasgotant, no? Perquè hi okay. més, més passat el, el setembre, és que ja, aquí estàs ja. el problema. Ah, a, això perquè mateix. si això arriba al març o a l'abril, dius, bueno, però és que clar... I pitjor encara, perquè ja estem amb, a 15 dies de l'1 de gener i no ha vingut ningú. Però és que la lluita i la i la capacitat d'esforç i tot això és una cosa que s'hauria de donar per sentada. Sí. Això això hi ha bé, hi bé de sèrie, no? És el talent el que després hi has de posar, és el l'esquema, el, el uh -huh. sistema, les maneres d'arribar a porteria contrària, les maneres de defensar la teva, el sistema ofensiu, el sistema de, de sortir en transicions. Tot això és complicat de veure a l'espanyol. Jo no ho sé veure no sé veure un sistema definit. Home, esclar, és que primer vam dir que pressionàvem, però ens hem donat compte que no podem pressionar perquè després ens agafen l'esquena. Vale, el mateix que ens passava l'any passat amb Vicente Moreno, que, que, els veiem venir perquè si pujaven després no baixàvem. Fitxem a José Lu. Vale, doncs pilotada llarga, perquè perquè de toque no juguem al toque, i no hi ha centrals i no hi ha extrems que el puguin centrar, només que li puguin donar pilotes al cap, només Brian O'Leary per banda, per banda esquerra, que realment ho fa molt bé. No? Aleshores, és aquesta sensació que jo crec que els mateixos jugadors tenen d'una sensació de no saber exactament què estem fent. És a dir, uh -huh. vinga, anem a jugar, juguem, va, aquí, que s'acabi. Eh, eh, I hi ha compromís, i eh? Al final perquè, jo, perquè... Jo, jo voldria dir una cosa. Els jugadors, quan parles amb ells, ho hem dit durant l'estat, és que ells estan ficats en la situació et diuen que hi creuen? Jo crec que hi creuen i que jo crec que d'alguna manera doncs, tenen ganes d'anar-hi, però les coses no estan sortint, no estan fluint. No, no hi ha una, una sensació de que, de que, ostres, ens estem sortint, això va cap endavant, això no. Una cosa és que jo no dic, o sigui, jo no dic en cap cas que els jugadors no hi creguin. No, no dic en cap cas que no creguin en el míster. No dic en cap cas que el míster no tingui un pla de com portar aquesta situació. Tot això no ho estem dient. Al contrari, durant l'estatge us hem dit que hi havia aquesta necessitat de d'empenyar doncs, tot cap a, una, a un lloc determinat. El problema és que després la traslació de totes aquestes bones intencions sobre el camp no es veuen. Al contrari, és pitjor. Al contrari, és que la percepció que estem obtenint és que estem més espessos que abans. Sí, perquè abans realment, per rellençar per un missatge una mica més optimista, eh, abans de, de l'aturada, si traiem els errors d'Álvaro, de Lecom, de Cabrera, si traiem els errors puntuals, tindríem molt més punts. Sí. O sigui, el joc no estava sent horrible. Si traiem els errors puntuals, tindríem què, 10 punts més, 8 punts més? Estaríem en una situació més còmoda. El problema és que ara ben, anem més enllà dels errors puntuals. Ara el joc de l'equip en general és molt dolent. A, perquè al final el futbol és resultadisme. No? Total. Tu, si vas traient resultats dolents, encara que sigui per a rons portuals, i la resta de joc sigui bo, la confiança de l'equip és amarmant. I si vas amistosos i l'equip juga malament, la confiança va baixant. I tot i que estiguin amb el míster, jo estic segur que la confiança també del míster en l'equip va baixant i en el projecte va baixant. Mira, I això és el que ja et termino. Ara t'agafo això per dir, ens queden 10 minuts de programa, 5 abans de la pausa, t'agafo això per dir com es pot revertir aquesta situació? Què pot passar? Jo tinc molt clar que això ha de passar perquè necessitem m'atreviria a dir eh, un bon resultat en Lliga sí. un bon resultat en Lliga ja no està parlant de joc, eh? un bon resultat en Lliga i per suposat no cagar-la a la copa i jo crec que és una mica l'horitzó amb el qual i, i quan parlo d'un bon resultat en Lliga sobretot jo crec que parlo del partit al Girona. Sí. Perquè, evidentment, el derbi és molt complicat. Hem anat allà amb més eh, arguments positius que no pas els que tenim ara i ja ens han, i, ja, ja ens han guanyat. S'ha de jugar i s'ha de disputar, però per mi el partit del Girona és el punt d'inflexió i després no cagar-la a la copa. És a dir, passi sí. vostè davant la palma com sigui, eh, tindràs una nova eliminatòria abans del partit del Girona, però per mi aquell partit està en vermell. Sí, sí. No sé si esteu d'acord. Sí, sí. Estic totalment d'acord també, dir-te, eh, que l'any del de la Peñazo tenia menys sí, sí, recursos sí, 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 sí. Que, avui, que avui, i fixa-t'hi. No? Eh, jo estic d'acord eh, que el partit transcendental és el Girona. Ara, potser també la capacitat o la motivació o la preparació mental, fins i tot, de, de fer front al Girona, passa per fer un bon paper al Camp Nou eh, uh, jo puc subratllar el, el, dia del Girona, però si ens fotran quatre al Camp Nou... No, clar, clar. Què, faig davant el Girona? No? Per tant, és, jo entenc que la nostra lliga serà el dia del Girona, però crec que també eh, uh, la nostra diguem capacitat i resistència per anar contra el Girona es, uh, es formarà al dia del derbi. Que pots perdre, eh? pots sí. perdre 2 a 0, 3 a 0, però si, tens una, si l'equip ha donat la cara, com per exemple el dia de l'Atlético Madrid, o el dia del Real Madrid, o d'altres, que l'equip ha dit, mira, hem perdut, però l'equip ha donat la cara, sí. tindrem la sensació de que contra el Girona eh, hi, podrem, hi podrem guanyar. És a dir, el mira, és que no espera, et facin més mal. Anem a resumir, llavors, la fulla de ruta, el full de ruta. Nosaltres l'enviarem des d'aquí, eh, per fax, al senyor Diego Martínez. Passar les dues eliminatòries de Copa, especialment sí. si són contra equips inferiors, un és, és equip inferior del següent, uh -huh. possiblement també ho serà, és quan ens va tocar la ferradina l'any passat, és a dir, serà probablement un segona. Donar la cara al Nou Camp, donar la cara, i evidentment, si hi pots puntuar, evidentment molt millor, per suposat, i guanyar el Girona. Aquest és el full de ruda. El firmem? Sí, i tant. Sí, sí. I tant, i tant. Totalment i, de, totalment. I totalment. Llavors, fer un bon mercat de fitxatges. I se firma també amb lo mismo. I fer fora tota l'àrea claro, claro, de claro. la direcció esportiva bueno, i és la és girareta per posar sobre el partit. seria. Sí, bueno, això ja, això ja, això ja <laughs> és... Clar, però ara, això, això de, de canviar el la... Això és el Pare Doel, los Reyes, el tio, Clar, aquí... La, canviar la direcció dir. esportiva, ara, en aquest moment, Clar, no sé si és contraproduent, també. No, dic després de tot després això, dic després... Ah, no, clar, després sí. En tiempo I de tribulación no haga mudanza. Exacte. És una sí. frase, eh? No, no, però Està per això no sé dic, si i després hi ha la cirereta... Aquí és. Calder Calderón és de la dir, barca, sí? aquí, no? És a dir, potser el resum seria, seria traslladar el bon discurs dels jugadors, del, el bon discurs general del, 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 del tècnic, també, a fets sobre la gespa. Aquesta és, el gran, és eh, la gran distància el gran, que, que, que jo veig, no? La gran diferència del que et diuen amb el que fan. Home, és que divendres passat eh, escoltàvem aquí a Brian Olivan, escolta, una entrevista que li feia un... i realment és que, és que com parla aquest noi és fantàstic, és que els se sents parlar a tots i tots coincideixen amb el mateix, entrenem de fàbula, entrenem de fàbula. Escolta, és que potser això, potser això té una lectura molt negativa, jo que soc molt negatiu tot això, si entrenem tan bé i juguem tan malament, potser la cosa és complicada. Potser aquí està el gran problema. Potser és que el que falta és, és nivell general en tot. En en tots els estaments, no? sobretot ara estic parlant de, de la gespa, tan bé entreneu, cosa que no dubto, tan confieu a mort amb, amb, el, amb l'entor que d'això no estic convençut, doncs després mm -hmm. què passa quan jugueu amb equips inferiors, com és que sempre aneu a remolc i sempre estem tots amb l'ai al cor de que, què passarà, què passarà, què passarà i fins al minut sent o fins al minut que capiti l'àrbitre no tenim la seguretat que allò acabarà com nosaltres volem. Potser, està, potser, potser la cosa és greu, a mi m'agradaria que entrenessin de pena i que després diguin, bueno, és que clar, és que no juguem bé perquè entrenem malament. Bueno, doncs aquí es pot arreglar. Mm -hmm. Però si ja, si ja no podem millorar els entrenaments, què ens, que ens ve després? Perquè el, jo crec que el que dona confiança a un jugador són els partits i no els entrenaments. I necessitem partits que ens donin confiança, és el que estem comentant ara. I jo crec que aquest any la Copa pot ajudar-nos a donar aquests punts d'inflexió, aquests partits punts d'inflexió per agafar confiança. Això sense fer masses comparatives, eh? Però la temporada del descens, que me'n recordo que vam anar a Europa League contra els Wolves i vam tirar el partit, que vam sortir amb una alineació lamentable. Sí, sí teníem I que després puntuar a Valladolid. que Puntuar. Però jo, el que, jo, jo, en canvi, crec que si tu en aquestes competicions vas competint, això et pot donar confiança pels partits. Si tu arribes al març, encara viu a la Copa, arribes a uns quarts de final, arribes, perquè no, a unes semis, per què no, jo crec que això pot donar molta confiança a l'equip I, i, això s'acaba reflexant en la Lliga. I, i més que res no per, tirem per, la Copa perquè serà, si passem les eliminatòries de Copa i ens estabilitzem a la Lliga, serà l'única il·lusió que tindrem Exacte. de la temporada de la Copa del Rei. La única perquè si imaginem que, que estem 12-13 a la classificació i va, més o menys ho ja tenim això ja per la mà, l'única il·lusió que ens queda és la Copa. Sí. Sí, Molt bé, eh, anem a acabar, però us vull il·luminar tots, nunca mejor dicho, con esta frase, que no és es de Escaldurant de la Barca. Ah, no? Aquí me quedo un Tampoco la he citado correctamente. No es de San Agustín, como ha dicho Rafa Lacalle, que últimamente está enfadado conmigo porque un día le rajé. Es de San Ignacio de Loyola. Y es la quinta regla de la primera semana de los ejercicios espirituales de San Ignacio de Loyola. Si, si no estuvieras dormido, ya me hubieras puesto una música sacra de fondo. ¿No? Barrantes. No te Pero escuchad. Escuchad. En tiempo de desolación, nunca hacer mudanza más estar firme y constante en los propósitos y determinación en que estaba el día antecedente a la desolación, o en la determinación en que estaba en la antecedente consolación. Porque así como en la consolación nos guía y aconseja más el buen espíritu, en la desolación, el malo, con cuyos consejos no podemos tomar el camino para acertar. Esto es muy interesante. Esto es muy interesante. Fixeu-vos. Con esto os dejo. Venga. Molt bé, senyor Bargadà. No es pot senyor anar d'una manera Senyor Capilla. <laughs> penseu en Sant Ignacio de Loyola i preguem, no, si, no, no, sigueu Preguem, no sigueu negatius. Preguem. No sigueu negatius. Preguem. Que ell ens, diu. ell ens ho diu. No sigueu negatius. Pensem com en els bons moments. Vinga, som-hi. A la publicitat. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años experiencia al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936 004 800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afición de primera, asmaréis una promoción da primera. Compra el pack conmemorativo del español y acumuléis la teva placa dins del lira C.D.A Stadium. Informa a español.com o tu canal no sense sin 30. recepta romana que cuinem des de 1982 al Cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al Cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. No us sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda dissuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda, perquè la grada ens agrada. Què te apetece comer últimamente? Una paella, un chuletón, unos caracoles? Des de la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de restaurant grup, donde podràs disfrutar de la mejor gastronomia mediterrània. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, Marta. T'ha quedat clar allò de Sant Ignacio i Loyola o no? Mm, no, no, no? Mm, no, bueno. no? eh, ho estàvem dient fora de micros. millor, escolta, no, i... millor no et dic el que penso. No, no, que la teoria està molt bé, però després posa-ho tu a la pràctica. Bueno, escolta'm, era un nombre listo, eh, santo. Què més? Vinga, va, li donem les gràcies a Marcos25.0474. Se'ns ha suscrit a nivell 1 i aporta 11 mesos amb nosaltres. També li donem les gràcies a un mite que avui el tenia a Matope, eh? a actiu a la grada de Twitch, i és l'Àlex Noguera, sense s'ha a nivell 1 i aporta... Com em troba a faltar? Un any amb... Segur com em troba a faltar Noguera. No haurà dormit Estàvem avui, no? ahí culo con culo durante 10 dies i ara dice, hostia divina, què hago yo sin mi, sin, mi, sin mi vía? Normal, Noguera, normal. <laughs> què més? <laughs> que lea un poco San Ignacio de lo no, de A més, a Noguera, aquesta, aquesta, aquesta última vegada, o sigui, aquest, aquest estaix... L'ha curtido para la vida. Ho ha passat malament, eh? Ho ha passat malament perquè no voy a decir nada más. Porque, bueno, digamos que ha visto un poco cosas como son y, s'ha eh, y se ha desesperado un poco. Pobre, yo como eh, ja porto muchos años, pues ja, ya de, desastres, de estoy más curtido. Bueno, ¿qué más? Venga, va, Neodave también se ha suscrito en Prime y ja aporta cinc meses a nosotros. También ho ha fet de Fénix Sánchez han Prime i ha portat dos mesos. se'ns ha subscrit també al Francho 93. Ens ha donat el seu Prime, també ha portat cinc mesos amb nosaltres. El Pujolín va baixa 74 que pregunta a la Torre d'on de compra les camises Està els fa fa els fa els fa fa doncs, con sus S'ha suscrit en Prime durant quatre mesos. Peri Periwar també ens ha durat el seu Prime i ha portat vuit mesos. Eh, Pepe Dalmasses a nivell 1 durant deu mesos està aquí amb nosaltres i crec que no em deixo ningú. Perfecte, bueno, doncs si no et deixes ningú ja, ja està si no, molt bé se Bona acollida a la d'avui, moltíssimes sí. gràcies a tots els que us heu, us heu, eh, subscrit A més, no sé si us heu fixat que hem fet un iconitos nuevos, perquè tenim iconitos nuevos de eh, subscriptors. Sí. Eh? Hi ha alguns que sou, la majoria, doncs sou el que és bronze, que es diu, després d'estar el de plata i del de l'or. Molaria molt que, que et fessis d'or. I que em fessis d'or jo també alguna vegada. ¿Dónde es? ¿Dónde se hace? Iconitos bonitos. Vinga, què més? Vinga, va. I, I tindríem que fer més coses? Tindríem que fer més coses amb els subscriptors de donar-los com privilegis, no? Home, no estaria malament, eh? Jo ho faria, jo ho faria. No sé. Amb els que siguin subscriptors, doncs, per exemple, està obligats a llegir els missatges. Això ho haurien de fer. Us sembla bé o no? Ho fem? Està obligats a llegir els missatges dels que són subscriptors? O no? Us agradaria o no? Ha fet que l'equip ho de dar pena i serem felices, diu Bich. això no puedo... esto excede a mi poder. Aunque ahora soy fan de San Ignacio de Loyola, pero excede a mi poder. <laughs> Què més? Venga, va. Eh, no hem comentat abans a eh, l'activitat de, de Pino de les... Donaggio, diu sí, eh? Cuidau, eh? Què? Pino Donaggio, ah. diu, diu sí. M'agrada molt el seu cognom, Pino Donaggio, bueno, el seu nick Pino Donaggio. I el eh... Gambi diu, si puc jugar de portero, me suscribo. Vale, què més? Què més? Vinga, va, que no hem comentat, se'ns ha passat per ara una miqueta l'agenda del cap de setmana de, de les penyes. Així que si el Santi ens les pot posar, Comencem amb el cap de setmana. Qual m'has posat primer? Vinga, va. Derbi de la Marató, de la penya blanquiblaga de Breda i Comarca. Serà un partit de futbol set, com veieu aquí. I tindrà lloc demà dissabte, dia 17, a les 11 i mitja del matí. I dinar de Nadal dels Coyotes Pericos, que serà en aquest cas el diumenge 18, a partir de les dues del migdia. Next. Aviam, què més tenim per aquí? Els partits del cap de setmana de futbol masculí i femení, en aquest cas de la penya blanquiblava de la Roca què més tenim, què més tenim, què més tenim? Runners, evidentment, doncs com sempre dissabte, demà, doncs eh, formaran part de la 24 Hores d'Ultrafons a la pista de Barcelona a la cursa nadalenca i el diumenge estaran a tot aquest llistat de, de, de curses hi ha la cursa Barcelona de marxa contra el càncer a Valldoreix, a Colxarola a Sagrera, vull dir, estaran per tot arreu, inclús eh, van fins a la mitja marató de Vitòria per tant, estarem aquí molt pendents de, de les seves evolucions i ja per últim tenim també els horaris de la gran penya espanyolista Manigua i en aquest cas de la penya espanyolista de, del Cala de Nares. Molt bé, perfecte, doncs eh, fantàstica l'activitat de les penyes. Ho deixem aquí, Marta, o tenim alguna més? Sí, només us dic una cosa, que si teniu, no sé tu, has fet algun amic invisible o tens previst fer algun amic invisible? Mm, tinc algun amic invisible també, perquè fa temps que no el veig, però la majoria són bastant visibles. Però no l'he fet, no l'he fet, però està bé, doncs no caga que agafin idees dic... de la grada, no? Clar, que entrin a la nostra botiga online perquè, mira, per exemple, doncs podeu eh, fer-vos amb aquests mitjons tan xulos o amb el calendari per el només... calendari, el calendari. 9 no, amb 95. Molt jo guapo, l'he vist que, que, que ja el té uns quants per aquí el Jordi. Molt guapos els calendaris, els he estat veient i m'agraden molt. Home, és que... A veure, eh, és xulo, no? Perquè pots veure... No, són 10 euros. És que per 10 euros tens regal no sé per què no hem, hem ensenyat el calendari Vols que el, vagi el dilluns. Buscar? No, ara no. Eh? Dilluns ja ensenyarem el calendari, I les fotos corre. i tot, que està molt guapo. Què més? Doncs que a partir d'aquest cap de setmana el, el calendari ja estarà disponible a llibreries i quioscs on venen diaris de tota la província de Barcelona. On sí que ja el podeu adquirir és a través de la nostra botiga online, lagradonline.com. Ah, mira, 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 si tenim aquestes Barra imatges. Tienda. Clar, les està passant guapes. tota la setmana. M'agraden, m'agraden, m'agraden. Ah, clar, com jo no estava, no ho veia. Claro. Vale, vale, però vull que ensenyem físicament. Ho farem. Eh? Dilluns ho fem. Ho, Venga. Farem, ho farem. I a partir del dilluns, també, si la gent vol, pot venir de 10 a dues del migdia, de dilluns a divendres, aquí, als nostres estudis, a comprar-lo físicament. Molt bé, perfecte. Gran Via, 645 eh, en Bruc d'acord? És el segon pis. I ho dic perquè també de tant en quant podeu venir, si voleu a saludar, a dir la vostra, insultar-nos, les coses boniques. Què més? Doncs <tots> ja ho tindríem. Ja ho tindríem? Doncs, per gentilesa, d'estrella d'am, posem punt i final a aquest programa. Vinga, som-hi. Estrella patrocina el moment estrella del dia. Estrella d'am patrocina el moment estrella del dia moment estrella, per qui li dones? El moment San Ignacio de Loyola. No, però saps què podíem fer? Pel Home, mister. el míster, que avui és el, és, seu és el aniversari. seu aniversari. és Venga. el seu aniversari. I últimament, molt content amb nosaltres, no deu estar... Me sigues cayendo bien, míster, de totes maneras, pero... Eh, seguimos en la digoneta. Seguimos ahí, seguimos ahí, però a ver si sacamos algun puntico que estaría mejor. Vinga, apa, nois, eh, qui guanyarà el Mundial? No ho sé. Jo aposto, aposto lo dico. Jo crec que lo va a guanyar França. Sí, Viva France. Bo, podeu però, pensar però que vulgueu, creus eh? Però o no? Jo crec que sí. Crec que sí. Jo creo que sí. Per molta turra que ens han donat amb Messi, que si guanya Messi a mi no no ho trobo malament, eh, que guanya Argentina, però jo crec que guanyarà França, és l'equip més sòlid. Veurem, veurem què passarà. Avui tenim eh penúltim programa del Mundial, dilluns l'últim programa del Mundial i dilluns també ens veiem aquí a la grada el dia 19, perquè ja sabeu que els dies després tenim Copa del Rei. O sigui que cuidadito, que la cosa s'empeça se a mover. Vinga, passeu bon cap de setmana. Déu. Bona tarda, pericada.